M'estime molt, de bon de matí, treballar al meu hort. Les bledes, les lletugues, les raves i les tomàtiques. Rega els preus sols, aqualades lentes. Ja. Arranquen les broses nocives. Avui deia el diari que ha arribat l'home a la lluna. He girat a mirar-la, sentant sobre el sol. No he vist res i he continuat.